motiu de la festa de Santa Cecília, la coral de gent gran de la punta de Namé de la Coma i la coral gavellina de Cap de Pere varen donar un concert a l'església de la Coma. La coral gavellina està dirigida per na Leonor Gómez Quintero i la coral de la punta de Namé la dirigeix na Margalida Barceló. El piano toca na Margalida Roig. Canto de coral gent gran punta de Namé de la Coma, sigueu benvinguts al concert de Santa Cecília. És un honor per la coral de la Coma compartir a nit concert amb la coral gavellina gent major de Cap de Pere. Cap de Pere és un poble amb una gran tradició musical. Fruit d'aquesta tradició es va crear fa quasi 7 anys la coral gavellina gent major de Cap de Pere. Molts dels seus components duen pràcticament tota la vida vinculats al món de la música. Aquest és el cas de la seva directora, Leonor Gómez Quintero. Una persona que creu que l'art de la música és l'art dels sons. Aquests sons que tan acertadament s'ha fet donar als components de la coral gavellina. Diuen que per fer música és necessari el compositor que inventa, pensa i escriu la música. Els intèrprets que cantant la fan tornar a ser viva i també el que l'escolten en un concert i el deixen sentir-la. Doncs, senyores i senyors, tots plegats feien música. En tot vostès, la directora de la coral gavellina, Leonor Gómez Quintero. Yeah, I love you.
Thank you.
amb ells, no havia inventat abans en cap formació musical. Però la música sent i la partida de Barcelona per la música l'han volgut compartir amb tots nosaltres el goig del camp. Amb paciència infinita ens ha assenyat el control de la respiració, l'entonació, l'afinació dels sons musicals, el saber escoltar i adequar-se al grup. També ens ha contagiat les ganes de superació, que esperar poder aconseguir pas a pas, esperant que sigui del punt de tots vostès, el repertori que han treballat amb il·lusió i esforç, un fort aplaudiment per la persona que ho ha fet possible.